que em passa a mi, que una vegada es va acabar la guerra, vaig intentar oblidar-ho tot. O sigui, no recordava dels trapeços, perquè Déu n'hi do el que vaig passar. Però vaig veure que era impossible. Quan sentia amb la sirena, el que teníem eren ganes d'amagar-nos. Tu que saps què diuen ni què fan. Tu que mires és de fotre't a baix terra, eh? Enterrar-te, defensar-te. Recordo sí, de que trucava la sirena i la mare me cridava. Ja tenies el famós tros de bruc per posar-te-la aquí, etcètera, misèries de la vida. Primerament els nens, quan tocaven les sirenes, i a nosaltres ens feia molta gràcia, perquè es fa anar corrent allà, i estar allà per nosaltres, això va ser com una espècie de joc. Hi havia dues o tres fàbriques que tenien sirenes. I aleshores, quan tocaven les sirenes, venia aquell... Bueno, i llavors la gent es tornava boja, corríem com desesperats cap al refugi. Tocaven molt sovint, tocaven les sirenes, perquè quan hi havia a Celrà el camp d'aviació, doncs quan passaven per anar cap a Celrà ja tocaven la... que no sabien pas si descarregarien aquí antes de Celrà. Quan venien bombes i estàvem a la ràdio, sí. Jo em quedava a la ràdio. Aquí, Ràdio Girona. Aquí, EAJ38, Ràdio Girona. Gironins, aneu cap al refugi. Hi ha perill de bombardeig. Sentíem la sirena, ja ens avisaven amb la sirena. I el sortia a la ràdio, que deia, Gironins, hi ha perill de bombardeig. Aneu tots cap al refugi, amb calma i serenitat. I quan arribaves a la porta del refugi, per baixar-hi, no hi podies pas baixar, perquè t'apretaven i arribaves a baix, i baix, com arribaves a baix, érem 7 o 8 o 10 allà tots estressats. Era, totes les sales eren plenes de gent, estressada a terra dormint. Però bueno, a l'hora que havies d'anar al lavabo, com que no n'hi havia, tothom anava allà en una altra, mira, en una sala i no hi havia ventilació, bueno, és el caos, eh? I el que vaig estar una vegada, que davant hi havia les pescateries que venien peix, i estava jo fent cua per comprar sardina, i com em faltaven dues persones, van d'allò les sirenes, i vaig anar amb aquell de les Bernardes. Fa més por si sents baixar les bombes, eh? Més que quan exploten. Perquè quan exploten, clar, que no et toquen a tu. Però quan passaven i xiulaven, sí, de veritat, feia molta pesarda, eh? Se sentien baixar, eh? I sortien de sota la taula, blancs de lo que cabia del guix, però sortosament per nosaltres, amb un ràdio de 100 o 200 metres de la nostra casa, aquí no va caure cap bomba. Els bombardejos que hi va haver a la tarda del diumenge, dia 29 de gener, doncs aquella tarda van passar molt de pànic. I jo m'havia proposat no entrar-hi mai al refugi, em feia por. Però aquell dia, al migdia, ja hi va haver un bombardeig, jo era pel carrer, venia de la Rambla, travessava el pont de les pescateries i vaig veure els avions i quan baixava les escales del pont,
començaven a caure bombes. Per arribar al carrer del Nord, agafar la Gran Via, doncs vaig fer tafaner i vaig anar a veure aquella bomba que havia caigut, que va quedar metrallada fins que anar a Irlanda, on d'allò hi havia les marques de la metralla. I llavors, un altre bombardeig. I llavors jo em poso a córrer, sabia que hi havia aquests que ens deien d'una trinxera, que de fet penso que no era, i em vaig llançar a dintre, pràcticament llançar. Tot sucre allà, que sento els avions a sobre meu, i miro i bé, estaven baixant les bombes a sobre meu. Jo vaig tenir el temps just de fer això. Varen caure dos bombes un dia, una aquí davant de les germanes Dominiques, aquí on estem nosaltres ara, aquí. No devia ser de molta potència, però va fer un bon forat grossíssim, grossíssim, i tots els vidres a terra, eh? Esclar, això des del dintre del refugi donava una sensació que, bueno, que et trastocava. I a la tarda hi varen tornar i van dir, no, anem al refugi. I vam entrar en el refugi i allò realment era impressionant, eh? Aquells passadissos estrets, amb aquells bancs de pedra, amb poca llum, i pensaves, bueno, i si la poca llum se'n va? I si una bomba obtura les portes? Ens quedarem aquí, bueno, si ens en sortim d'aquesta, jo aquí baix ja no hi torno més. I la que ha sortit de casa, sent tot un gran estruendo, i surten les portes de la botiga Cal Rei, la qual encara està al mateix lloc, i van anar rebotits contra la paret de la casa Grover. Em va fer una impressió, com ens tiràvem les bombes a sobre. L'avi deia, pilla, te'n recordes? Em va fer una impressió. És un gros, això, no se te pas imaginar. I de vegades se sent pim-pam, bombes amunt, bombes avall. Hi havia uns homes allò que fan, no, estem a mirar allà a la porta. Diu, aquesta bomba la tira al carrer de la Rutlla. I on va venir no sé què, dic, ai, que tira la bomba a casa. No diguis tonteries, diu, no, la tia deia, no, dona, per què l'han de tirar? La tiraran a casa, tia. No, dona, i serà el bombardeig, ens anem cap a casa. Com som a mig camí, allà aquell caminet, i ja trobo uns bailets al peu de la Rutlla. Pilot, has de tenir tot està terra. O sigui que el gruix de la paret era pel costat de casa obert. I com que teníem fustes i coses, va posar un piló de fustes, van ficar entre mig de les fustes, i això va salvar aquesta, perquè quan van sortir amb un gruix de runa a sobre, de pols i de coses, que la mare es va desmaiar, no sé si recordeu. Vam quedar la casa sense res, eh? Sense la roba de l'esquena. Amb la roba que portàvem, nen. Que tenim cames, ja que estem sencers, el pa que deia. Sí. Que estem sencers, tornem a començar. Sí, ja me'n recordarem bé que va dir. Que no s'ha passat res. Aquí a costat hi havia una casa amb 5 pisos, que va baixar tota. D'aquí van caure diverses cases aquí al carrer del Carme. Per sort la nostra no, que és aquí el Jardí de la Infància. Però 4, 5 o 6 van caure de cases. No, només el forat, un cantó. El cantó del menjador, que era quadrat, el menjador. Doncs convertiríem aquí un cantó, un forat així, que havia passat una bus que devia haver anat fins a baix. I me'n recordo que després allò que passa, que tothom va veure les coses, encara que siguin desgràcies. I nosaltres, més que érem criatures, vam anar cap aquí darrere i, esclar, hi havia no sé quants morts hi va haver, i destrossats estaven, I hi havia un home que, això em va quedar ben gravat, un home que estava, es veu que es va del bombardeig i va pensar, posa't aquí la paret, així dret a la paret. I semblava que estava allà aturat. I el van tocar i va caure endavant i portava tota l'esquena oberta de dalt a baix, que es veu que el va rebentar.